Bon dia, sóc el Miquel Montero, el dels Domingos Linuxeros, però avui dissabte encetaré, començaré una nova secció del meu canal, tant al YouTube com al TikTok, els dos, una nova secció que seran vídeos curts, avui serà el més llarg perquè és la presentació, vídeos curtets d'en prou feines, 2 o 3 minuts, serà la nova secció que li anomenaré Linux per principiants. Vaig tindre algun suggeriment quan ho vaig preguntar. Mira, ho miro aquí que ho tinc apuntat. Hi havia un usuari al TikTok que s'anomena Solde, que molt amablement em va fer dues suggerències. Una va dir dissabte d'alliberació, però ja va posar entre parèntesis, sona molt revolucionari. Sí, molt revolucionari. I després va fer una altra suggerència que em va agradar molt, Don't Kernel Panic. El kernel entre parèntesis, Don't Panic, bueno, però clar, si ets linuxero entendràs una miqueta la frase per allò del kernel i del kernel panic, però si ets un principiant no ho entendràs. Llavors, al final dic, mira, com que ja és una cosa per novatos, li diem Linux per principiants i cada dissabte trauré un vídeo curtet. Potser entre setmana deixo caure algun altre, perquè com que seran curtets, i us mostraré coses que els que no teniu ni papa de Linux se feu en Windows, al Linux, ¿vale? Avui serà ja he dit, el més llarg d'aquests vídeos curtets. I què fa un usuari bàsic de Windows o d'un altre sistema operatiu? Comencem a gravar. Ara quan faci el comptador, que estic esperant que se marxi la rumba dels collons. Corta. Venga, rumba, a tomar por culo, hombre. Comencem a gravar. 1, 2, 3. Bé, deia de coses bàsiques, no? Per exemple, navegar per internet, és una cosa molt bàsica. Si tu estiguessis amb el Windows 10 o 11, probablement, on fico jo aquí el ratolí, tindries una tecla d'inici al Windows 10 o aquí al Windows 11, apretaries i buscaries el Firefox o algun navegador d'internet. Bueno, doncs amb Linux és molt semblant. En aquest cas és ben default Wolf amb l'escriptori Mate, però amb la majoria de distribucions de Linux tens algun menú d'aplicacions on venen les aplicacions indexades per temes. Doncs buscaries internet, aquí tenim, mira, el primer, aquí hi ha juegos, oficines, sonido, aquest està en castellà però podria estar en català perfectament, ¿vale? És que jo faig moltes proves. Anirem a internet i buscaries un navegador d'internet. Mira, tinc el Google Chrome i el Firefox. Obro el Firefox. Val? Mira, apartarem això. Aquí tens el teu Firefox molt semblant al que utilitzis en Windows. Potser podries obrir el Google per fer una cerca, acceptes les cookies, no hi ha molta diferència. I aquí potser diries, pues mira, jo que vull aprendre coses d'Ubuntu, Ubuntu guia en català, per exemple. Sempre s'ha d'escombrar cap a casa. Aquí tenim Wiquilibres. Dic, guapa, doncs mira, cancelar. Aquí tens una guia que diu que està adreçada a la persona que es vulgui iniciar, pels novatos, o novells, millor dit, sisplau, bla, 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 bla. I mira, i n'hi ha moltes. L'última és amb l'escriptori Cinnamon i aquí teniu per capítols un munt d'informació. Bé, avui hem vist una cosa molt senzilla. Els vídeos seran més curts, i anirem veient cosetes que fas en Windows, com fer-ho amb el Linux. I si voleu aprendre a instal·lar-ho, doncs llavors heu de mirar un Domingo Linuxero. Els Domingos Linuxeros són més extensos, explico com instal·lar el sistema operatiu, configuració, etc. Els dissabtes, que seran Linux per principiants, seran vídeos curtets, molt curtets, que ja em va dir una noia d'aquí de l'Espluga de Francolí que els Domingos Linuxeros no s'enterava de res. Però mira, si tinguessis un Linux i volguessis navegar per internet, ja veus que aplicacions Firefox i així de fàcil. Aniran venint vídeos molt senzills, fins i tot alguns seran tan senzills que algú dirà, hòstia, esto és molt bàsic, però bueno, hi ha públic per tot, d'acord?
Vinga, espero que us vagin agradant els vídeos que aniran caient. Apa-li, adeu.